En 2008 es va obrir un abisme en l'economia mundial amb la caiguda del banc d'inversió Lehman Brothers. Aquells que pensaven que el capitalisme havia perdut el seu component cíclic van rebre una sobredosi de realitat. Començava una nova gran depressió. L'economia del bé comú és un model que, encara que té en compte les arrels del socialisme utòpic i dels moviments del segle XIX, és un moviment molt actual que està basat principalment en les respostes davant de la crisi econòmica i financera que hem patit a començament del segle XXI. És una resposta on s'intenta posar els valors humans i l'ètica per davant de qualsevol moviment especulatiu com a manera de fer empresa i, per tant, manera de fer economia.